Nosaltres participem en aquest concurs per molts motius, perquè ens aporta moltes coses positives. Primer de tot perquè des de l'escola potenciem molt el treball de valors des de totes les etapes escolars i trobem que aquesta és una oportunitat més per poder incidir en aquest treball. També ens permet treballar continguts curriculars com són l'expressió escrita, la lectura, també ens ajuda a potenciar la imaginació, la creativitat i a més els nens tenen una motivació molt gran a l'hora d'escriure aquests contes perquè saben que es presentaran a un concurs, que tenen la possibilitat de guanyar i que a més aquest concurs sigui de la Pilarín Vallès, que és de la nostra ciutat, doncs a ells els fa molta il·lusió pensar que podrien acabar sent il·lustrats per ella. El mestre en aquesta activitat té un paper secundari perquè el protagonista d'aquesta activitat és l'alumne. Nosaltres som els seus xerpes, ens dediquem a acompanyar l'infant, a guiar-lo i ajudar-lo i a intentar resoldre totes les dificultats amb les que es puguin trobar quan fan el seu conte. Jo penso que aquesta part de fer un estudi relacionat amb els contes és molt interessant pel fet que és una eina pels docents i és un recurs que et dona pistes i et permet conèixer què en pensen els infants de la societat d'avui en dia. I clar, a través d'aquests contes es fa l'anàlisi sociològic que permet veure les vivències dels nens i saber les seves opinions.